Portaferrissa és un carrer comercial molt popular entre els barcelonins i sempre és ple de gent mirant aparadors, comprant o simplement passejant. L'Òscar és de Barcelona, però avui s'ha decidit a fer turisme. Ha sortit al carrer amb una audioguia. Amb ella podrà descobrir els secrets dels espais per on més passa habitualment. De Portaferrissa tomba al carrer de Petritxol, el paradís de la xocolata per als barcelonins i no desaprofita l'ocasió. La guia et condueix per més de 100 punts de la ciutat. L'usuari els pot recórrer tots a plaer, sense cap recorregut fixat. Ara som a la plaça del Pi i a l'Òscar no li cal treure els ulls dels monuments, un dels principals objectius de la guia. Cuando estaba en Pases de Gracia con Provenza esperando a mi mujer para ir de compras y veía las riadas de turistas haciendo cola para subir a la pedrera, veía que todos iban repasando lo que son sus guías de papel, iban leyendo lo que iban a ver. También la gente estaba sentada y se iba leyendo, iba mirando al edificio, leía y miraba. Y yo iba con mi MP3 escuchando música mientras esperaba y entonces se me encendió un poquito la bombilla, ¿no? Es decir, a banda de Barcelona s'han fet audioguies de 14 capitals europees més. Poden descarregar-se de la xarxa per 17 euros o comprar-se amb un MP3. Els turistes, fins i tot, poden llogar-les al mateix hotel. Ens hem posat en contacte amb guies locals, on s'han anat informant de coses, petites anècdotes, per poder fer més completa el que és la guia de cada ciutat. L'Òscar ja ha arribat a la catedral. Per avui ja ha finalitzat el seu recorregut. Li queden encara, però, molts punts per visitar. No has d'estar seguint un llibre, no has d'estar mirant el llibre i mirant l'edifici en qüestió. Et permet això, més flexibilitat, anar mirant tota l'estona l'edifici mentre algú t'ho està explicant. Culte i història s'uneixen aquí, en el punt més elevat de l'antiga colònia romana, el petit Mons Tàber. La ciutat ha tingut tres basíliques al llarg dels segles, des de la basílica paleocristiana del segle IV, les restes de la qual es poden...